Benvinguts en el Carnaval de Sant Cervera. I avui dissabte celebram la rua, la tradicional rua. I ho fem aquí, Esperança, a l'Avinguda Constitució, perquè serà allà on començarà. No és així? Encara falten un parell de minuts, però veiem que hi ha una gran participació, un ambient molt familiar, tenim per aquí una bubota, una emoticaca. No sé exactament què és, exacte. Emoticaca. Però el que dèiem, un ambient molt familiar, molt participatiu, moltes ganes, i com a veus tenen moltes ganes de que els hi demanem i sortir per la tele, Cerverina. Exacte, i hem de recordar que el carnaval, precisament, és una època per desfassar-nos, que tot val, i és que antigament també s'utilitzava per aquest alliberament, se tapaven la cara per poder fer una mica de les seves. I avui, aquí a Sant Cervera, podem veure que hi ha molt de disfresses. Molt alliberament, perquè veiem moltes cares destapades. I tapades, perquè què ha passat per aquí, jo no el conec. No. I Esperança xerrant de cara, jo no sé si mos coneixeran avui vespre. Perquè anem d'una pila i una mili. No sé de què anem, però mos hem ambientat per retransmetre-vos aquest carnaval, aquesta alegria, que és això. Però avui el protagonisme és pel poble. Exacte. I anem a veure com s'ha disfressat el nostre poble. Anem a veure-ho. Estem aquí amb un grup ben dolç. Han vingut a endolçar Sant Cervera, però veig cares poc cerverines per aquí. No, no, que som Baudil. Ai, una Baudil. És que heu aconseguit aquesta frase, que no vols conèixer? No, no, no. Enduit el carrionès a Sant Cervera. Molt bé, així m'agrada, perquè el nostre poble viu el carnaval amb passió. Sí, exacte. I aquestes frases com... Bé, veig que són casolanes. Sí, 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 moltes hores. Totalment, i moltes hores de feina. Moltes hores de feina, sí, sí, sí. Una feinada, que m'agrada. Vos heu inspirat o és una idea original? És una idea original de xutxes. Són llepolies. Bosses de llepolies. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut a endolçar Sant Cervera. Una altra comparsa molt xistosa són els Emotilocos. Com esteu? Molt bé, molt bé. Estem molt bé. Verdad, Andreu? Sí, molt bé. Com ha sorgit aquesta idea? Vinga. Pues va sorgir després de Sant Antoni. Nos van reunir tots amics i van dir, bé, feien una comparsa d'Emotilocos. I va ser tot preparat, ràpid. I ha sortit tot això. Anem, i què trobam per aquí? Quins Emotilocos tenim? Tenim sa merda. Aquesta és la xistosa. Tenim... El de la papa. Anem, gira't. El de ses ueres de sol. El del dobbers. Aquesta és important. Molt, sí. Important. Molt bé. I com ho heu fet? Com està fet aquest disfraç? Com... Cap allà, mira cap allà. Com a Eva. Sí. I amb el que més? I amb una perruca. Con una peluca, con gafas, con pintu, con maquillaje amarillo y la... I anau tot de negre. I grapes. Molt bé. I tenen un enfadat. Ai, un enfadat important. I un que ja s'apropa a Sant Valentín, de l'amor. De l'amor, correcte. I teniu coreografia? Sí, també tenim coreografia. La podeu fer un poquet? Vinga, vamos a fer... Vinga, va, la coreografia. Vinga. Ah, i el mòbil. Ah, i el mòbil. Important. El mòbil, molt important. Vinga, meant, si m'orfeis un trosset d'aquesta coreografia. Vinga, va, ràpid. Vinga, que hi ha premi! Bon, bon, bon!
Bueno, molta sort, que guanyeu qualque premi. Adéu. I aquí hi ha un grup molt rockero. De què nau? De rockero. I qui són els que van darrere? Van amb altres? No. Ai, pensava, era el Alvin i les ardillas i los rockeros. No. Val, i de quin grup sou? Rock Boys. Rock Boys. Boys. Oh, yeah. Heu de tocar la guitarra? Sí. Vem, feis un bailecito. Amén, chicos, en aquí cercau. Amb un lagiar. I on ha anat? S'ha fugat. Amén, nau molt, molt ben disfressats, Gràcies. Tu de què vas? De Jesse. Tu? De Senyor Potato. Jo d'en Woody. Tu? De Alienígena. De Novetti. Alienígena. Senyor Potato. Molt bé, i què posa aquí? Anem? Així, molt bé. Super, esteu guapíssim. Teniu coreografia ja preparada? Sí. Vinga, i molta sort. A veure si guanyeu i trobeu a ningú. Avui me sent a la meva salsa. Toni, Toni! A la pista de cotxes de xoque. Sí, som la pista d'autos de xoque Aragón número 1. I som l'associació de famílies de Jaume Fornaris, lo que es el AFA. I nada, hemos hecho nuestro coche con un flotador y cuatro cartones y nada, pasadlo bien. Jo vos vull donar les gràcies per haver format aquest grup i que els pares i mares puguin tornar a participar d'aquestes festes del poble. Claro. Gràcies. Gràcies, gràcies. A disfrutar. I ara hem trobat unes disfresses molt peculiars. Me'n conteu molts, de què aneu disfressats? Anem de Bolles del Món. De Bolles del Món. A mi, i quan, que mos et significau? Tu què representes? Jo represento Kènia, el país de mon pare. Molt bé, i tu? Go Busters i New York. I vos ha duit molta feina fer aquesta disfressa? Ha duit temps, però s'ha pogut aconseguir. Quan vos hi vareu posar? Bueno, te'n recordes? Fa més o menys dues o tres setmanes. Després de Sant Antoni? Sí. Acabant Sant Antoni ja tot d'una fer disfraces. Pues sí. I quants sou en aquesta comparsa? Quasi uns 30. 30? Sí. Molt bé. Amem, i tu conta-mos un poc, què dus per aquí de dins? Una, pues, lo normal, un atopador, pues, o ganxos per agafar-me, la meva acreditació i el meu traje. I vas còmode? Sí, bastant bé. Sí? Pensàvem que tindríem fred i això mos tapa molt. Això vas de resguarda del vent, el manco. Sí. Vinga, idò, a veure tota la comparsa junta, que sé cert que serà espectacular. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Echar un poquito para atrás. Y así. Estem en les xafarderes del Visillo. Hola. I aquesta fresa, qui l'ha feta? Nosaltres. Valtros? Sí. No vos han ajudat? Bé, un poc. Ara aniré a veure que va venir a Carveinat. I què? Vos heu presentat en el TikTok, també? Sí. També? Bé, en el teatre quan anem a la plaça del mercat. Molt bé, esteu molt guapes, a veure si vos aduïs algo. Gràcies. Sort. Thank you.
Veig que n'hi ha de molt de tamanys. Sí, molt de tamany i models. I quin temps heu estat per poder fer aquesta fressa? Pues hem estat dues setmanetes bones per fer-ho. Una idea molt original i que tots els nins de Sant Cervera saben de què anau. Sí, sí que és una cosa per ells, perquè disfrutin i... Bé, i a veure si van a dur cap premi. Això ho veurem. Sort! Gràcies! I de què anau disfressades? De reggaetoneres. De reggaetoneres. Perdó? De reggaetoneres. Reggaetoneres, de reggaeton. Sí. Mos heu de fer un ball de reggaeton. Sí, a veure quan se ball. Ah, després. I ara? Després allà a dalt farem allà un ball. L'escenari. I no em voleu fer una petita demostració? Vinga. Molt bé. Molta sort! Gràcies! I ara té per mi m'entaularé perquè en aquesta camilla hi ha moltes coses bones! Hola, com estàs? Bé! Mam, i com ha estat aquesta idea de fer aquesta camilla? Bueno, perquè en principi l'any passat ja vàrem anar disfressades, però aquest any no sabíem de què és i la meva padrina va dir de complir. Això és un dia, estant a la camilla, va dir, ja tens idea, mos disfressarem de camilla. Bueno, però aquesta no és una camilla, però és una camilla per ser una taula. És una taula i a més hi ha moltes coses bones, eh? És com si haguéssim fet un aniversari! Tenim patatilles, tenim bocadillos, tenim refrescos, tenim de tot! I tenim una tarta, de més! Bueno, nosaltres feim de cumple con... D'aniversari, molt bé, molt bé! I de més, si teniu sort i guanyeu qualque premi, perquè està molt ben fet aquest disfraç, Bueno, en principi vàrem fer un altre disfraç, però després vàrem dir no i vàrem fer aquest. Ha estat molt bona idea, així que molta sort, eh? Adéu! Hem trobat en un Wonka, Willy Wonka. Bon vespre. Bon vespre. I has duit un grapat d'upa-lupas. Hem duit, perquè hem de fer un poquet de feina. I el xocolate, bones? Xocolate a la fàbrica. A la fàbrica. Mos has de convidar en aquesta fàbrica. Un dia vos convidarem a veure-la. Som molt fan de xocolate. I d'ahir estàs convidats. Un dia d'aquest podeu venir. Molt original i molt de moda. Moltes gràcies. Sort i a guanyar. Gràcies. 3, 2, 1... Heu trobat un espai o no? Encara no l'hem trobat. Encara no l'heu trobat. De on surt aquesta idea de disfressa? Bueno, jo, en la meva companyera fa molt d'any que ho feim. Sí? I engatussamos aquí el resto. Però aquest disfraç, com surt? Pues, varen trobar un cohete que ens va agradar, varen començar a cavilar i les mamas d'esto i los papas d'esto. I...
Fa molt de temps que estàu fent la disfressa? Un mes, més o menys. Un mes? Sí, a poc a poc, tenim fills, hem de cuidar-los, o sea... I quants sou, en total? 29. Una comparsa grossa, idò. 29, 29. Molt bé, molt bé. Idò, i menys si teniu sort i bona duix qualque premi. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per participar. Gràcies. Hem entrat en el conte d'Anna Alícia en el País de les Meravelles. Som els Wonderful. Ai, Wonderful. I hem vengut a guanyar. A guanyar. I si no, aquí, que descompte la cabeza. A ganar dinero. A guanyar. Clar que sí. I si no guanyam, mos ho passarem bé. Heu rigut. Riurem i ballarem. Ah, farem festa. I dai sort. Gràcies. Gràcies, reina. Ai, que guapa, quina monada. Que entrevistadora. I aquestes ovelletes? Vinga, ballar. Heu preparat un ball? Sí. I això ho heu fet vosaltres? Sí. Tot? Sí. No vos han ajudat? No. Molt bé, deia, tenim moltes ganes de veure quin ball feis. Molta sí. Sort. Gràcies. Bé. I per aquí hem trobat dos bolets. Ah, ben grossos. Ben grossos. Ben grossos. Ben grossos. Que són un poc... dolents. No són comestibles. No se poden no menjar. Són al·lucinògens. Sí. Però bastant. A veure, com heu elaborat aquesta disfressa? Bueno, amb un pot de cartó i amb un pot de relleno de coixí, sí. Paper de fieltro i un pot de paper pinotxo. Molt bé. I ja està. Un pot pintat la cara. Exacte, i ben còmodo. I ja està. Molt bé, molt bé. I a la comparsa, què més hi trobam, a part de vosaltres? Bueno, tenim l'altre bolet. Tenim el Nomo, la Flor, sí. I la nina petita, que és Caragol. Ah, molt bé, molt bona idea, que sou un parell de família, sou amics... Que... Bueno, família. Sou família. Sí. Molt bé, molt bé. Idò, i que tingueu molta sort, menys i bona duix qualque premi. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Vinga. I una altra comparsa que trobam són les mosques. Sí. Sou mosques? Sí. I aquest, la nina petita, que va? Va de caca. De caca de mosca o de caca de què? Caca de què? Això, aquí a Sant Cervera tenim un problema. Sí, gran. A veure, com heu elaborat aquesta disfressa? Oh, no ho sé, l'ha fet ella. No has col·laborat gens? Gens. Molt malament. A veure, m'ha donat molta feina. Sí, mucha. Sí. A veure, què lleváis? Unes ales, són precioses aquestes ales. Les antenes. Unes antenes i... I la trompa per a comer. Molt la caca. Bé, molt bé. I doi, lots, mosques, a volar i a molestar a tothom. Sí, a tothom, gràcies. Ah? Avui és el dia. I ara hem trobat unes piruletes ben guapes. Ja, ho heu fet vosaltres. Sí. Nau molt guapes, eh? Mira. Molt bé, veieu? Sí! Molt bona! Sort! La comparsa tiene que ir por fuera de la carpa. Subirán, actuarán y bajarán por la escalera de la izquierda, ¿vale? Una altra disfressa ben curiosa són aquests ovnis, m'encanta això! Què tal? Anem a veure'ls un poc? Sí. Què tal? Todo bien, aquí estamos. ¿De dónde sois? Bueno, vivimos aquí en Sant Cervera. Sant Cervera. Sí. ¿Y cómo se os ha ocurrido hacer aquí. Este ovni? La maquívera, ella tiene la culpa. ¿Cuántos son? Somos 7, me parece. 7 ovnis. Venimos en son de paz, pero vale. Venimos a pasarlo bien, no venimos a plan de guerra. ¿Y cuánto tiempo habéis tardado para hacer esta maravilla? Un ratillo. ¿Días? Un día o dos, pero 3 o 4 horas cada día. Sí. Vale.
¿Y cuál sale? ¿Este paraguas tuneado? El paraguas, los neones pintados y un par de bridas y cosas para agarrar con los cartones. Muy bien. Bastante ingenioso. ¿Y cuántos ovnis tenemos aquí presentes hoy? Somos siete. Siete ovnis. Pues venga, estos ovnis. Han quedado bastante chulos, la verdad. Enhorabuena, es un disfraz muy original. Gracias.
cotxes de xoque. Afa Son Cervera. Afa Son Cervera. Vámonos. Estan emocionadíssims per aquest premi. Que heu guanyat? Un premi molt bueno. Quin premi? El primero. Primer premi de comparsa grossa. Sí. Molt bé, i doncs, que el disfruteu. Moltes gràcies. I que l'any que ve vos torneu a disfrutar. Ojalá, ojalá. I no t'han guanyat, hem guanyat. Super. El primer, el primer. El primero, eh? Mira. Enhorabona. Companyia. Gràcies. Aquí, la rua d'enguany, la rua de 2024. Què trobes, Esperança? Hi ha hagut molta participació, moltes ganes, freses molt elaborades, no de tant, però molt gracioses, molt animat, molt familiar. Podem dir que el poble de Sant Cervera s'ha disfressat, ha participat i ha guanyat molt de premis. Sí, veig que hi ha molt de grups contents, molt satisfets, i que això anima a que l'any que ve s'hi tornaran a presentar i participar. Exacte, i doncs nosaltres ens despedim aquí i la festa continua. Molt bon vespre a tots. Fins l'any que ve.